Bé, el propòsit d'aquesta intervenció és parlar una mica de la relació que va tenir Balaguer i Cerdanya, que veureu que és una mica especial i poc física, ara ho entendreu, i prendre aquesta relació com un exemple de com arriben les idees polítiques al territori i quins són els vectors de difusió d'aquestes idees polítiques. Bé, com arribo jo amb Víctor Balaguer? Jo hi arribo a través del meu interès pel farmacèutic de Puigcerdà, Josep Maria Martí Terrada. En Josep Maria Martí va viure entre 1837 i 1917, fou alcalde de Puigcerdà en diferents ocasions, president del Casino Ceretà, quasi bé 30 anys, responsable de l'arxiu municipal de la vila de Puigcerdà, va fer d'historiador seguint l'estela i els mètodes d'homes com en Balaguer, va fer de poeta, va sobretot lluitar per la modernització del territori, de la Cerdanya, i és també objecte de la meva recerca actual, de la meva tesi. Conceptualment, en Josep Maria Martí es pot estudiar, o estic estudiant, a partir també dels treballs sobre els professionals de la sanitat que ha portat des de fa molts anys en Joaquim Maria Puigvert, i també s'ha d'entendre absolutament com un intel·lectual professional, del qual que els va definir en Jordi Casasses, ja fa molts anys també. Doncs la mitologia local, la literatura local, parlava sobre totes aquelles persones rellevants de la cultura i de la literatura que passaven per la rebotiga de Josep Maria Martí Terrada. I entre tots aquest elenc de personatges il·lustres, entre els quals també hi ha l'Oller, també hi ha en Verdaguer, doncs sempre apareixia en Víctor Balaguer. Però jo en dic mitologia perquè no sabies massa exactament a què responia aquesta presència o quina materialitat, quina relació exacta tenien. Llavors vaig voler veure què hi havia de cert i no cert en aquesta relació i vaig investigar una mica quina era la relació i com es materialitzava. Gràcies a la correspondència de la Biblioteca Museu vaig descobrir que havien mantingut una correspondència sostinguda durant més de 32 anys, que comença en 1868 i acaba amb la mort de Balaguer, i es conserven 42 cartes escrites per Josep Maria Martí i enviades a en Víctor Balaguer. La llàstima és que només conservem la meitat d'aquesta relació epistolar perquè les cartes que possiblement Balaguer devia escriure en en Martí no són dins el fons Martí, que el tenim a l'Arxiu Comarcal de la Cerdanya. Per tant, tenim mitja història, però malgrat això, el volum d'informació que aquesta mitja història ens aportava era prou sòlid com per decidir dedicar el treball final de màster sobre aquesta relació epistolar. Aquesta relació que és epistolar sobretot, ara ho veurem, i que ens ensenya moltes coses sobre difusió d'idees, xarxes socials, sociabilitat i influència política al segle XIX, aquesta relació entre en Balaguer i en Martí. I dos elements van ser claus per poder fer aquesta recerca i els vull esmentar perquè també com a reconeixement. Un és la catalogació de la correspondència que va fer Montserrat Comas, sense la qual ni jo ni molts de vosaltres hauríem pogut arribar al document. Per tant, penso que aquesta feina de catalogació, feina arxivística, és molt important. I l'altra és l'obra de Joan Palomes, òbviament, que per la seva estructura i sistemàtica vital i literària em va ajudar molt a veure com evoluciona en Balaguer i poder entendre què va passant i poder interpretar les cartes correctament. Bé, dit això i situats, Balaguer i la Cerdanya, com comença això? Bé, com sabeu, en Balaguer va tenir un amic i un mentor, com si diguéssim, en la figura del llibienc Lluís Cutxet. Amb ells van publicar El conseller el 1856, La capçalera, van viatjar a Itàlia, etc. I va ser una persona
que va tenir una gran influència i ascendència sobre Víctor Balaguer i que és de segur qui li va començar a parlar de la Cerdanya. De fet, a la poesia dedicada a Lluís Cutxet, a qui anomena com a seretà indomable, en Balaguer fa una idealització de la Cerdanya que també molt en la línia del que ell escrivia, però que la compara o la contrasta a un lloc de natura exuberant i de llibertat, la contrasta amb la foscor que ell relaciona amb la ciutat. És un text molt interessant. Però la primera visita a la Cerdanya, la primera vegada que ell posa els peus a la Cerdanya, no és fins l'any 1866, el juliol i l'agost, que és quan ell marxa a l'exili, aquest exili que comença arran de la persecució de l'Estat i que comença per la Cerdanya. Ell s'instal·la al centre termal de les Escaldes, que és aquesta postal que podeu veure aquí. És un centre termal situat a Vilanova de les Escaldes, físicament està a 8 quilòmetres de la frontera de Puigcerdà, per tant, molt a prop, però en territori francès, i per tant allà s'hi està tranquil, encara està més a prop de Llívia, al centre de les Escaldes. En aquest lloc, aleshores ja era un important complex, tenia un important complex hoteler, perquè hi havia molta tradició d'anar-hi a prendre les aigües, ja per la gent d'aquí des de mitjans del 18, doncs s'hi està. I mentre s'està aquest estiu a les Escaldes, fa incursions a Puigcerdà. Incursions, suposem, per parlar amb gent, però també per visitar l'arxiu municipal. Aleshores, busca informació sobre bandolerisme. I a l'Arxiu Municipal fa la coneixença de Josep Maria Martí Terrada, i aquí ve la coneixença amb el personatge que us parlava abans, que és aleshores el responsable d'aquest arxiu municipal que té un patrimoni documental molt considerable. Aquesta història la sabem per una doble narració. En Josep Maria Martí, en la seva necrològica, publica o relata com es van conèixer, i en l'obra del bandolerismo i de los bandoleros en Catalunya, en Balaguer també relata com va conèixer Martí i una mica tenim la història escrita per les dues bandes. Bé, doncs ve d'aquest interès de Balaguer per investigar sobre el bandolerisme. Jo crec que això no desmenteix allò que ahir parlàvem, que el professor Magí Sunyer ens explicava d'en Balaguer, que no era un home d'arxius, segurament no ho era, i a l'arxiu de Puigcerdà hi devia fer molta tertúlia amb en Martí per tot el que va venir després, però sí que sembla que va consultar i va prendre notes del dietari de Puigcerdà, que després va fer servir utilitzant el seu estudi del bandolerisme i de los bandoleros, encara que tampoc d'una manera gaire precisa sobre bandolerisme. Bé, més enllà d'això, en Josep Maria Martí també ens explica una cosa molt curiosa, que és que, i també ens diu de la popularitat de Balaguer aleshores. Mentre ell s'està a les Escaldes, una colla de Puigcerdà li fan una serenata, i ho diu així: una noche recibió en las Escaldas una visita de puigcerdaneses que le sorprendió de extraordinario modo. La sociedad coral, acompañado de muchas otras personas, con su pendón y sus antorchas, fue a darle allí una brillante serenata. Tanto le conmovió aquel inesperado y significativo obsequio y tanto lo agradeció que aún ahora lo recordaba con emoción. Això ho explica a la necrològica. Per tant, per una part, com a mínim, de la població de Puigcerdà, Balaguer és un home conegut i reconegut. Bé, aquesta relació continua quan ell torna, ell marxa a l'exili, té tota l'aventura a França, l'any 68 que torna de l'exili publica La muntanya de Montserrat. En aquesta publicació ell recluta o construeix una nòmina de col·laboradors al territori que li fan de col·laboradors i corresponsals. I en aquest cas, Balaguer escriu a Martí, aquell arxiver alcalde que ha conegut fa tan sols 2 anys, i li demana que li faci de corresponsal, és a dir, que li escrigui aspectes relacionats amb el territori,
i alhora li demana que li faci de distribuïdor de la capçalera entre els cercles puigcerdanencs i li recapti les subscripcions, és a dir, que li faci de cobrador d'alguna manera. I entenem que això aquest tracte és com un intercanvi, perquè al final ell està oferint una plataforma de difusió per les problemàtiques locals, com serà el cas, i alhora és una manera de difondre també les seves pròpies idees entre cercles que podrien ser més o menys afins i que adquiriran la revista. Per tant, veiem aquí una mena d'intercanvi d'interessos i de difusió, òbviament, d'idees polítiques. En Josep Maria Martí acaba escrivint 3 articles a la muntanya Montserrat, a sota de l'epígraf Modestes correspondències, que són aquestes cartes factícies que són tan pròpies de la premsa decimonònica que sembla que estiguin adreçades a algú, però en el fons són simplement columnes d'opinió o més o menys. I en Martí parla de la incomunicació, denuncia la incomunicació que es troba a la Cerdanya aleshores, estem parlant de l'any 68, denuncia la lentitud amb què l'Estat està construint tota la xarxa de carreteres que han de permetre l'accés a la Cerdanya i bàsicament una mica és al voltant d'aquest tema. Aleshores era el principal cavall de batalla del Josep Maria Martí, que ell va ser sempre un lluitador sobretot per aconseguir la connexió per carretera. Penseu, l'any 68 la carretera arribava, diria que ni a Ripoll, no és fins l'any 1880 que la carretera arriba a Cerdanya, és a dir, més de 20 anys més tard. Esclar, aquest tema de la carretera de les comunicacions és molt patent i és molt punyent perquè així com altres aspectes com l'exèrcit o sobretot l'educació són aspectes que són promoguts pels estats i que actuen com a elements d'identificació amb la nació. A Cerdanya la frontera és tan present que la comparació amb un altre estat, en aquest cas França, sempre fa que l'estat o que els cerdans sota l'estat espanyol vegin en aquell moment sobretot com ells estan en unes molt males condicions respecte a com la nació francesa té els seus veïns de l'altra banda de la frontera. Aquest és l'origen de la relació epistolar i de l'amistat que construeixen, tota aquesta correspondència vinculada a la col·laboració a la muntanya de Montserrat, i després la correspondència s'allarga i es transforma en altres aspectes, sobretot arran que ell ja és polític a Madrid i per tant és una persona que ja té unes xarxes de connexions amb la política i amb el poder molt importants. La primera cosa que apareix sistemàticament a la correspondència són els favors i les demandes d'influència política i la mediació pels afers més diversos. Això és una cosa que passa amb Martí, però deu passar amb infinitat de personatges petits, petits personatges i coneixences que té en Balaguer de absolutament tot el territori. Els exemples són 1000, la suggerència de qui ha de ser l'alcalde de Puigcerdà perquè Balaguer mogui fils per posar un determinat perfil a l'alcaldia, o una recomanació, per exemple, que recomani als pintors Pere i Juli Borrell, que són 2 pintors puigcerdanesos, en Pere Borrell va fer una carrera molt rellevant, perquè el recomani a l'Exposició Nacional de Belles Arts de Madrid. Per tant, el llançament de la carrera de Pere Borrell també ve gràcies a la intercessió de Martí davant de Balaguer. Però és que Balaguer també li demana favors a Martí. No és molt sovintejat, però també n'hi demana algun. Per exemple, que li passi per la frontera un conegut seu, Artur Conche, de França, que ha d'entrar cap a Espanya i que ha participat a la Comuna de París i a la Comuna de Narbona i s'ha d'exiliar el 1871. Per tant, en Martí molt content de fer un favor al seu amic. Un altre dels aspectes molt habitual en aquesta correspondència i que
també segur que apareix en altres personatges, és la construcció de xarxa d'amistats i xarxa de connexions. M'explico. Martí es dedica a posar en contacte amb Balaguer persones que creu que li poden ser d'interès o coneixences que creu que li poden ser d'interès. Per exemple, envia en Fèlix Macià Bonaplata a conèixer en Balaguer. Llavors, en Fèlix Macià Bonaplata, ell té vincles amb Puigcerdà per família i propietats, doncs és un jove enginyer i l'envia en Balaguer i després aquesta coneixença farà camí i seran companys al Congrés, etc. Però en el moment que Martí li envia en Fèlix Macià Bonaplata encara no es coneixia i això ho fa igual amb altres personatges. Una de les coses que també pensem que és una una manera de difondre idees polítiques és l'enviament sistemàtic de publicacions. Quan en Balaguer publica alguna cosa, ho envia a Puigcerdà i moltes vegades ho acompanya d'una dedicatòria manuscrita, amb expressions d'amistat, amb expressions d'agraïment, i esclar, envia el que publica, sigui el que sigui poesia, sigui literatura, però també siguin discursos, i entenem els discursos com artefactes amb un gran valor ideològic i per tant també és una manera que arribin a un lloc remot, entre cometes, com Puigcerdà. Per tant, també pensem que és una manera de difondre idees. I l'altre aspecte, i aquest és curiós, també és com apareix molt sovint el tema de l'intercanvi d'informacions d'interès històric i patrimonial. És a dir, en Martí sempre és responsable de l'arxiu i per tant és un home que està molt en contacte amb el patrimoni de Puigcerdà i amb el documental i no documental, és un activista per la història i el patrimoni de la comarca i en Balaguer és un tema que li interessarà sempre. Hi ha un constant intercanvi d'informacions, impressions, notícies, moltes vegades sobre bandolerisme, i tot i que amb el tema de bandolerisme podríem fer un apunt i és que en Martí li envia documentació, li envia coses perquè sap que a l'altre li interessa el tema i de vegades li fa remarques dient-li atenció perquè aquí potser no vas gaire ben encaminat o atenció perquè això potser és fals, els nyerros no són ben nyerros, i l'altre sembla que no atén gaire a les remarques que li fa a l'amic, perquè suposo que ell té la seva línia traçada en el que és la seva interpretació del bandolerisme i sobretot la seva interpretació i la seva lectura contemporània, i clar, llavors que li diguin, que li portin el contrari potser no li interessa massa, però bé. Però en tot cas aquestes remarques hi són d'una manera molt fina i ja està. I a partir de 1884 el que fa Martí és començar a enviar textos i objectes de valor històric i patrimonial. I això és un petit detall que també ens ha cridat l'atenció perquè, esclar, li envia coses per la biblioteca museu i amb la intenció que vagin a parar en el fons, coses que ara no se'ns passaria mai pel cap enviar. Perquè, d'alguna manera, per exemple, li diu us envio un text en hebreu que hem trobat dintre d'un llibre notarial. Per tant, això hem de pensar que hi havia comunitat jueva a Puigcerdà i van tenir presència, tenen presència en la documentació notarial i ell es desprèn d'una cosa que ara té un gran valor per enviar-la a la biblioteca museu, ens falta veure si això encara podem localitzar. Això seria interessant de saber. Però bueno, també és una mostra d'una concepció molt particular del patrimoni i molt diferent en tot cas de la que tenim ara, perquè en tot cas aquestes coses ara no les compartiríem, sinó que la provinença i la unitat del fons és una cosa que tenim molt clara. Bé, per anar acabant, finalment, en Martí aprofita també aquesta relació que té amb Víctor Balaguer per treure'n una mica de rèdit social. Sempre intenta vincular el personatge, el carisma, això que hem parlat, aquest geni, aquest carisma que té entre la població, intenta, com sigui, encara que sigui amb subterfugis, vincular-lo als seus projectes
els seus projectes personals. Entenem que és una manera d'identificar-se també amb la seva ideologia política, fer-se el seu. I això passa, per exemple, en 3 casos claríssims, amb la publicació del Libro de Honor de Puigcerdà, que és un llibre que fa en Martí, però en tot cas el paga l'Ajuntament, i que serveix per recopilar els relats i els agraïments que s'envien a la vila després dels setges de 1873-74, que la vila resisteix als setges carlins, doncs fan aquest Libro de Honor per una mica fer publicitat de la seva gesta liberal, i que moltes poblacions liberals i personatges rellevants els hi reconeixen. Aquest Libro de Honor, en Martí insisteix a la correspondència que en Balaguer ha de participar, sí o no, que ja li canviarà la data, que ja farem alguna cosa per posar-hi la poesia, que si de cas ja la faig jo, que si... Vull dir que és una manera és un parlar, és una manera de sumar la figura del seu amic i de que clarament hi ha molta franquesa, perquè això no ho dius a segons qui, però hi ha molta franquesa i sumar la figura del seu amic en aquest projecte públic i col·lectiu de Puigcerdà. Un altre cas és quan el 1890 hi ha la Festa de l'Estany, una festa que encara es fa, és una festa creada en part per en Josep Maria Martí i és una festa d'una circulació enramada, de carrosses enramades a l'agost per part sobretot dels estiuejants. Ell, en aquell moment, que la festa està començant a agafar peu, ell el convida, en Balaguer, i el 1890 en Balaguer hi va. I s'està a Puigcerdà 2 dies, ell de fet no hi va expressament, se n'està anant cap a Foix a visitar a Mentoda, a visitar l'arxiu de Foix, i passa per Puigcerdà, i en aquest pas per Puigcerdà Martí li diu: escriu-me 4 ratlles sobre el que t'ha semblat la festa. I al final en Balaguer les escriu i les publica en el Bo del Pirineo i amb unes grans expressions que m'ha agradat molt, que és una festa inigualable, és molt brillant, etc. Però això també és promogut per l'amic que li demana que, sisplau, faci aquesta feina. Això també es publicarà després al butlletí de la Biblioteca Museu. I finalment, el 1892, quan en Martí inaugura el nou Casino Ceretà, que és aquest edifici que si aneu a Puigcerdà l'haureu vist, està al bell mig de la vila, i que quan es va fer també per aquesta societat Casino Ceretà, sociabilitat burgesa, de la qual ell n'era president, també intenta fer que en Balaguer hi sigui present, i com que en Balaguer no hi pot anar perquè altra feina té, doncs en Martí el fa sortir en el discurs d'inauguració, el fa ser present, el fa ser soci d'honor, i vull dir, en fi, doncs d'alguna manera és aquesta cosa que anem veient repetidament d'apropiar-se o d'utilitzar la figura d'en Balaguer, perquè si ho fa és perquè és alguna cosa en el seu món. I bé, una mica per concloure, ja està, veiem amb aquesta correspondència i amb tot això com es construeix aquesta ascendència ideològica de Balaguer sobre Martí al llarg dels anys i com s'aprofita també, i hem de tenir en compte que Martí és un petit node en la xarxa enorme de relacions que té amb Balaguer, però en canvi és un referent important en el món local, en Josep Maria Martí. És un intel·lectual local que canalitza idees polítiques, les difon al seu entorn a través de les plataformes que domina, com són l'Ajuntament, com són el casino i com és la premsa. Per tant, entenem això com una transmissió també d'un cert pes ideològic. Aquí potser faltaria també estudiar què hi ha a l'altre cantó, és a dir, aquí només hem parlat de Josep Maria Martí, però hi ha un entorn que no és liberal progressista, que hi ha molt republicanisme a Puigcerdà, avui en parlàvem amb l'Àlex, i que també ha d'ajudar a interpretar això. Però bé, de moment és el que tenim. Moltes gràcies. Moltes gràcies.